Comencem el primer capítol sobre el vi català. En aquest capítol introductori intentaré explicar-vos per què a Catalunya s'intenta destacar molt sovint el concepte de vi català. Bé, vi català l'intentem rescatar perquè la història de Catalunya i la història del vi elaborat a Catalunya tenen un lligam molt fort. De fet, la història de Catalunya està molt condicionada per la seva capacitat de comerciar i un dels elements que més ha comerciat Catalunya ha sigut el vi. Per això aquest lligam tan estret. És un lligam molt estret que comença fins i tot quan Catalunya encara no tenia aquest nom. Quan els romans van venir i van invadir la península ibèrica, els ibers ja feien vi. De fet, els romans sabien perfectament que aquí hi havia vi i, a més, quan l'importaven a la metròpoli, a Roma, estava molt ben valorat. Hi ha escriptors romans il·lustres que en parlaven i el deixaven bé, com un producte molt, molt estimat. Els ibers ja en feien i diguéssim, el període de reconquesta posterior a la desfeta de l'imperi romà també va molt lligat amb el món del vi, perquè totes les ordres catòliques que anaven avançant, diguéssim, fent fora els moros que hi havia a la península i també a la zona de Catalunya, moltes vegades per ajudar a la repoblació el que feien era plantar vinya, una vinya que pel que hem anat llegint alguna vegada fins i tot no s'havia acabat de perdre del tot amb l'etapa on hi havia en aquell moment la zona de Catalunya també era sota influència aràbiga, però ja no es comercialitzava, era més per un consum propi. Bé, en tot cas, el període que ens afecta més a nosaltres arrenca en els últims 300 anys. Al segle XVII, el món del vi troba una sortida comercial molt interessant amb l'aiguardent. L'aiguardent català troba vies de comerç molt importants per tota Europa i també a Amèrica. A Amèrica, quan per fi els catalans van poder començar a comercialitzar amb Amèrica. I aquí va haver-hi un boom molt important de la vinya que es va estendre per Catalunya. Aquesta vinya i aquest comerç, aquest negoci de l'aiguardent va haver de mutar a altres negocis, com ara ja directament el vi, quan les lleis internacionals anaven permetent o prohibint el comerç de l'aiguardent venint de zones com ara Catalunya, etc. Això sempre ens ha condicionat molt. El comerç internacional, des d'aquesta època, ha condicionat molt el vi català i el món del vi català. Per tant, des d'aquesta època hem de tenir en compte que el vi català ha estat un producte pensat molt per ser comercialitzat a través dels ports de Barcelona i Tarragona, sobretot, cap a mercats exteriors. I això fa que les varietats plantades siguin les que convinguin més en el comerç i les que funcionin més bé per fer el producte que es vulgui. Destil·lats o aiguardents, després un vi sobretot més econòmic, aprofitant l'època de la fil·loxera que quan ataca França i encara només ataca França, Catalunya viu una època d'esplendor amb vinyes i una expansió espectacular amb vinyes perquè aprofita tot el mercat internacional que França no pot aprofitar perquè no té producte per vendre. I per tant, aquí s'extén molt el consum, la producció de vi, com sempre, destinat en gran part per l'exportació.
Quan la fil·loxera arriba a Catalunya, també arriba la industrialització. I aquí comença la nova etapa, o els efectes d'aquesta nova etapa que tenim ara, avui en dia. La industrialització és un competidor excel·lent contra l'economia que proporcionava el món del vi. Moltes zones que poden ser industrialitzades, els treballadors decidien passar d'una mena de treball, que era dins de la vinya, a una altra mena de treball, que era a la fàbrica. I aquest treball doncs, entrava en competència. A resultes d'això, doncs, a les zones més industrialitzades de Catalunya ha desaparegut la vinya. Tot el que seria la influència del Llobregat, del Besòs, tota l'àrea metropolitana de Barcelona, conjuntament també amb els Vallesos, Baix Llobregat, tota aquesta zona, antigament hi havia molta vinya i avui en dia doncs pràcticament és residual. També moltes zones de Girona, on potser allà no n'hi havia tanta. En canvi, les zones de Tarragona van mantenir aquesta aposta per la vinya, segurament per no tenir una industrialització tan potent, que actualment hi és i competeix, però la vinya ha aconseguit, diguéssim, fer un salt de qualitat i passar d'un vi més senzill i embotellat a preu econòmic a poder fer un vi amb una certa qualitat que s'embotella a un preu una mica més elevat. I això, sobretot, va venir gràcies, inicialment, a l'elaboració d'un vi imitant el xampany, que en aquell moment a Catalunya se'n deia també xampany, fins que la denominació d'origen francesa va protegir ja a finals del segle XX d'una forma molt potent la seva denominació com a xampany. Tota la resta de productes elaborats seguint la mateixa metodologia, però no a xampanya, doncs van haver-se de buscar un nom alternatiu, i en aquest cas a Catalunya, però sobretot, i aquí és un punt bastant important, a tota Espanya es va entrar amb el cava. El cava va ser, però, és el nom que hereda aquest salvador de negoci del vi, que es va salvar a principis del segle XX. I després de la Guerra Civil, una guerra molt profunda que va fer molts estralls en moltes coses, però també en el món de la vinya, doncs va deixar-la molt, diguéssim, somorta. El vi català va quedar molt eclipsat i amb diguéssim, molts complexes. A la taula, el vi d'ampolla, embotellat, per tant, de més qualitat, difícilment era un vi català, etiquetat en català, etc., com tampoc ho era necessàriament abans de la Guerra Civil, però tampoc ho era en general. En canvi, quan ja començaven la gent a posar ampolles de vi a la taula, bé, el vi català, segons quines taules, doncs no vestia gens, no era ideal. Per això, probablement, el desenvolupament del vi català com a producte de qualitat ha sigut més aviat tardà. Ha sigut segurament des de fa uns 20 o 30 anys, quan sí que hem començat a embotellar vins dient d'on eren, clarament, zones catalanes, i apareixent moltes denominacions d'origen que inicialment fins i tot no hi eren, o moltes d'elles hi eren, però que no tenien massa valor, i fins i tot la gent d'aquella zona emigrava. Estic pensant sobretot en el Priorat, una denominació d'origen que ha fet un canvi espectacular i que actualment aconsegueix aportar riquesa en una zona molt deprimida, en una època de finals del segle XX, i que ha aconseguit fer reviure
i a més, portar el seu nom i reconeixement no només a tota Catalunya, sinó també a tot el món. Bé, aquesta seria un repàs molt llarg de la història, però he intentat que fos una mica concís. En els pròxims capítols us parlaré ja directament de cada una de les DOs i de les zones on s'elabora vi a Catalunya, i espero que ho trobeu interessant i que ens digueu alguna cosa si voleu conèixer coses extres que no he comentat. Apa, fins la pròxima. Adéu.